Per tarda, en principi el ple extraordinari. Comencem pel punt 1, que és l'expedient 1307/2024, reconeixement extrajudicial de crèdit F/2024/18. Sí, l'acord és aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit de les obligacions recollides en la relació IFA 2024-18 que s'annexen a la present proposta. Em permet fer una pregunta? No, sí, només que és un aclariment perquè pels que són foranis el reconeixement extrajudicial de crèdit no ens diu res, llavors una mica per matisar-ho. Aquí, en aquest sac hi hauria factures que es paguen que no tenen contracte i tindrien que tindre, factures que no tenim partides de crèdit. Correcte, sí. I factures d'exercicis anteriors a l'actual. Llavors, aquest conjunt formen tota aquesta relació que tenim aquí. Sí. D'acord, gràcies. I amb aquesta es tanca el 2022, eh? En principi sí. En principi no. Vale. En principi sí. 2023... No ho sé. Me n'acaba d'arribar una ara del 2020. Alguna cosa pot anar Pot sortir alguna cosa. Perquè aquí han anat sortint coses i coses. No? O sigui que alguna pot sortir, però el gruix en principi quedarà... No, més que res perquè el que preocupa és el tema de les subvencions, no? Que sempre es tenen bloquejades perquè no fem els tancaments. Sí. Un tema que... Sí, bueno, el compte general està encaminat. Quina previsió hi ha per Sí, però dèiem, al final de maig, però serà juny, no? primeres setmanes de juny. Sí. Després ja farem una comissió especial de comptes i ja passarem a aprovar. Perquè m'interessa molt per presentar les... Sí, però ja estem bloquejades. No estan perdudes, però estan bloquejades. I les del 2020... O sigui, ara tenim bloquejades del 2022 i les del 2023. Fins que no tanquem les del 2023 no es desbloquejaran les ajudes del 2023, les subvencions del 2023. Vull dir que el 22, el compte general de l'any 2022. Llavors ja ens desbloquejaran. I les del 2022. No, totes. 24 també, sí. Fins que faci el termini de bloquejar, esperem que no sigui. Tot el que passa el 15 d'octubre de l'any següent del tancament és per penalitzar les subvencions i altres coses. Al fil d'això, perdoneu, que m'acaben de passar un WhatsApp que del 2021 a la subvenció o els premis que s'havien de donar pel tema dels jocs dels balcons florals o alguna cosa així que no se'ls va fer efectiu. Que no sé, o sigui, se'ls va donar el premi però no se'ls va donar el sobre, és a dir, se'ls va donar un sobre buit. El premi econòmic no, llavors em demanen si hi ha previsió d'això o si com a mínim estan al cas, perquè es veu que ho han reclamat alguna vegada. Sí. Sí Sí que s'està tramitant, sí, s'estava intentant no és redreçar. d'aquestes que passem avui. No. Vale, però ho tenim controlat. Com ho cobrarà? No ho pagarem. D'acord. Jo sí que pagaré. D'acord. Si fas un premi, no has de poder... No has de poder pagar, no? No digues. Perquè m'ho acaben de passar ara, Ho sabem, som conscients. D'acord. Començarà pagant tot, però segona cosa que vagi sortint, sí. D'acord. I hi ha ordres de prioritat en el moment d'anar pagant? Les més antigues les anem netejant. Però, per exemple, de factures ara no van això, hi ha ordres de prioritat quan es va pagar una o l'altra? En principi, quan arriba s'ha de tramitar el pagament. Bé? Com sempre... Tot abstenir, sí, abstenció. Sí, abstenció. Molt bé, passem al punt 2, doncs. És l'expedient 1140/2024, la modificació de crèdits del 004/2024, transferències de crèdit. Vols explicar? Sí. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 4/2024 amb la modalitat de transferència de crèdit entre diferents àrees de despesa,
fa un detall de les diferents partides, tot d'aplicacions d'alta i de baixa per import de 101.288 euros. Després s'ha d'exposar al públic aquest expedient per al tràmit d'informació pública de 15 dies. També he de preguntar respecte a això. El que motiva aquesta modificació de crèdit, perquè Aviam, per factures per pagar, sobretot de temes de festes, quedaran factures per pagar. Llavors, aquí, les empreses que porten, ens han donat l'ultimàtum, normal, com que no hi havia partida per poder-ho fer, doncs el que s'ha fet ha sigut buscar d'altres partides i d'altres àrees i disposar d'aquesta quantitat per poder pagar tot això. I aquí cada regidor de cada any s'ha prescindit del que té una part per poder pagar aquestes coses. Com que no hi havia partida, s'ha hagut de fer així. això era el 2023, no? Com es devia? I 2022. I 2022. I 2022. Gràcies. Ja veníem cansats del 2022 i 2023 i no volíem passar pel mateix i no sortir. Algú el treballar de fany. Normal. Demanen coses raonables. Sí. No, ens abstenim igualment. I també m'abstinc de comentar res perquè ho trobo realment no la situació que estem venint d'on venim. I que abans ens volguessin fer creure que estava tot bé i que es troba el dia d'avui encara així. A mi això m'enerva moltíssim. No només per la gent que està pendent de cobrar, que això és el primer, sinó per la feina que esteu intentant fer i que ens tocaria fer a nosaltres també si estiguéssim a la vostra banda, d'estar de mans lligats d'aquesta manera quan suposadament ho teníem tot bé i de color de rosa, no? Llavors, trobar-nos així ho trobo indignant i llavors m'estinc també de comentar res més del que he comentat ara. Nosaltres també tenim de fer cap comentari. Doncs moltes gràcies. I per la nostra part sí que és favorable. I passem al punt número 3, que és l'expedient 1876/2023, nomenament de representants municipals de diferents organismes i institucions. Aquí és, com ja vam explicar a la comissió, que hi havia, encara queden alguns serveis d'alguns denominaments a òrgans que quan es van fer, era una miqueta el portar i pegat de molts anys, doncs hi havia alguna cosa que s'havia d'ajustar i en aquell moment nosaltres tampoc no teníem coneixement. El anar-ho estudiant i el anar-ho plantejant a poc a poc, ja no és la primera vegada que ho portem això. Després aquí les modificacions que hi ha és el punt número 14, en el Patronat de Turisme de Puigcerdà, que sí que hi havia els vocals regidors de l'Ajuntament, però ens faltava anomenar vocals relacionats amb el centre de turisme que es fossin d'una entitat d'aquí Puigcerdà, que s'ha anomenat els que hi ha aquí. El sentit de poder convocar, crear, o sigui, formar patronat és per ja extingir-ho. Però clar, s'ha de fer les coses. Exacte, només senzillament afegint les paraules de l'alcalde, es crea formalment el patronat, que no es havia reunit en cada moment. Ens seguim reunint en cada una de les activitats econòmiques que hi hagi, tant d'hotels com restauració, com comerç, la fira de cavalls o qui toqui, també el poliesportiu per activitats esportives, i com diu l'alcalde, formalment s'ha de crear el patronat. Aquest patronat permetrà també alliberar unes factures que estan penjades amb el patronat, però si no creem el patronat no podem alliberar-les i després farem, com es va fer al Consell Comarcal l'any 2021, si no m'equivoco, que és el que és el patronat de turisme. Va haver-hi gent que va trucar a l'oficina de turisme dient que volíem tancar l'oficina de turisme. No, l'oficina de turisme ni molt menys es tanca. Són organismes que existien, que eren els patronats de turisme, ara pengem el patronat de turisme Costa Brava i les maneres de treballar és diferent que aquests patronats, que a més no s'havia reunit. No hem trobat registre de l'última vegada que s'havia reunit aquest patronat. Per tant, no té sentit tenir comptabilitats a seguir, el que implica la secretaria i l'òrgan d'intervenció de portar un patronat a més. Hi ha altres que poden ser necessaris. Aquest tampoc ens servia ni per aconseguir subvencions ni no subvencions, que podia ser una de les eines a tenir-lo en compte. Per tant, s'ha considerat oportú anar fent-ho. Però el procés és
crear-lo, per pagar les factures i per després el mateix patronat prendre una decisió amb acta de dir d'extingir, donem de baixa, posem l'adjectiu que vulguem perquè tinguem clar el per què això. I s'ha buscat algun hotels del Montserrat Dolcet, del bars i restaurants del Jordi González, de la part esportiva turística el Joan Barnola, de la part de l'Associació de Cavalls hem convidat el Pere Tor Matriu, que és el president, i de la part de comerç la Mari Carmen Martínez, que és la presidenta de l'Associació de Comerç. Tots ens han dit que sí, per entrar ajudants a fer aquest procés. Jo recordo que aquest tema ja l'havíem parlat. Sí, Molt de temps que de fet va ser una de les coses que la havíem càrrega acordades. administrativa que suposava mantenir un patronat, doncs que no tenia cap sentit mantenir-lo. Doncs en aquest procés d'ordre i d'anar ordenant coses també hi posem aquest. I factures que quedaven penjades. El tall de... No té res a veure amb el... No té res a veure al final el tall de... Va coincidir que es vam trobar sense... No, és que t'ho va comentar i Sí. coses. Va coincidir que es va trobar sense telèfon i després buscant, es va trobar una factura de no sé quin any que quedava uns mesos aquí corrent i home, hosti, mira que tallem el telèfon per això, però no té res a veure. És que va coincidir el dia, Va coincidir el dia l'arribada de la carta en què ens quedàvem sense telèfon. que... Sí, per això pregunto que em va... No, doncs va ser que a més, bueno, aquí això va portar conseqüències fora d'aquí a l'Ajuntament, però que, clar, va deixar l'hospital. Sí, és que em sonava que l'hospital també I es va tot quedar el nus, sense. tot el nus I el cap també es va quedar. Tots els caps. Tot va quedar tot sense connexió. Perquè van tallar la fibra i es va quedar tot absolutament. Vale, però no era per un impagament de factures. No era per No, impagament de no, perquè que vam trobar, és molt raro que unes mensualitats del 22 accedís tallin la línia, no? Però això va ser el mateix dia que la consideració. Va ser per avaria. No. El sabotatge. Sabotatge. Hi ha uns cables tallats amb una I hem paret. fet alguna denúncia? Sí, de moment, jo us ho puc dir com a fundació, la Fundació Fidel de Xacar ha fet una denúncia, i ara nosaltres podríem parlar de si també perquè va ser, doncs, jo ho he estat veient i clar, A veure si sabotatge intencionat o sabotatge per ignorància, tu has dit. però es va tallar tot, clar, el cap va estar, tot el que és la xarxa. Tota la primària de la Cerdanya. Tot el que era el Cerdanya. Penja del Puigcerdà. Sí, el servidor, tot va caure. I sense telèfon fins dimarts, Sí. L'oficina de turisme era el menys greu. El cap era el més greu. però va ser el mateix dia. No que puc, que tindrà la comissió... Sí, jo quan vam sortir d'aquí em van passar les coses i em van dir, i després vaig pensar al procés, em sembla que no ve per aquesta factureta, sinó que també es mirarà de liquidar, però que és per un altre tema. De la mateixa manera, també es van nomenar els... Es va arreglar també el del patronat del museu, que els designats 4 vocals designats per l'Ajuntament de Puigcerdà també es va regularitzar, perquè aquí també no es havia entès si eren 5, si eren 4, si eren 4 i el president, aquí ja va quedar ben clar. També amb el Consorci Transfronterer Puigcerdà-Bormadam, aquí se n'ha eliminat un, perquè també es havia interpretat que eren 8 més el president i no, són 7 més el president i no, són 7 amb el president. Hi havia el Celso, que van deixar-ho bé, canviar-ho bé, el consorci. I el consorci urbanístic que vam parlar l'altre dia, del desenvolupament de l'àrea residencial estratègica al camí de les fàbriques, aquí, com que hi havia el regidor de desenvolupament més urbà, que era el Celso i hem canviat per la Nerea Espada, doncs hem fet aquest canvi. Ens abstenim. S'abstenim. Molt bé, per nosaltres d'acord. Molt bé, doncs moltes gràcies, és un ple extraordinari, no hi ha preguntes. Perfecte.